Beneït sigui el nostre Déu, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Estimat pare abat Josep Maria, germans monjos i preveres concelebrants, benvolguts escolans, familiars dels ordenants, peregrins de Montserrat, germans en el Crist, estimats Carles Xavier, Efrem i Bernat, estimats Gabriel i Anton, cridats avui pel pare abat i la comunitat a rebre el do de l'Esperit Sant en el sagrament que us farà diaques i preveres d'aquesta comunitat i de l'Església. L'Esperit del Senyor reposa sobre meu. L'amor del Crist ens empeny. Vosaltres sou la sal de la terra. Rebut el do de l'Esperit Sant, ungits amb la seva força, esdeveniu homes nous que viviu per aquell que ha mort i ha ressuscitat per vosaltres. I així esdeveniu, sou sal de la terra i llum del món. I podríem dir que amb això hem dit ja molt sobre la paraula de Déu que acabem d'escoltar i sobre el que avui s'esdevindrà i s'esdevé per a cadascun de vosaltres cinc. Perquè les lectures que acabem d'escoltar il·luminen cristianament aquesta celebració dels Sants Misteris en què conferirem el diaconat i el presbiterat a aquests nostres germans monjos. Una celebració en què, per la imposició de les mans del bisbe i la invocació de l'Esperit Sant, dos germans monjos esdevindran diaques de l'Església. I encara, per la imposició de les mans del bisbe i dels preveres concelebrants i la invocació de l'Esperit Sant i la unció amb el Sant Crisma, tres germans monjos diaques esdevindran preveres al servei de l'altar en aquest monestir. Avui l'Esperit del Senyor reposa sobre vosaltres. Avui l'Esperit del Senyor us cobreix amb la seva ombra. L'Esperit del Senyor avui, amb la simbologia de la imposició de les mans, podríem dir que cova damunt vostre. L'Orient cristià es complau en aquesta imatge del covà, la gallina que cova la niuada. No sé si són molts els que ho hem vist encara, covà, la imatge de la mare, l'ocell, la gallina covà, aplicada al bisbe al moment de l'ordenació, per tal que neixi un home nou. I en aquest nou naixement, per a vosaltres, l'amor del Crist serà la vostra força, aquella força que continuarà a empènyer-vos a anunciar que ell, el Fill i Verb etern de Déu, s'ha encarnat, ha mort i ha ressuscitat. I per això, renascuts d'aquest esperit que avui, d'una manera nova, reposa, cova damunt vostre, sereu sal de la terra i llum del món. A la llum de la paraula de Déu que hem escoltat i acollit, a la litúrgia la paraula de Déu l'escoltem i sobretot l'acollim, l'acolliment del do de l'Esperit Sant, l'anunci de l'Evangeli, voldria ara comentar-vos la celebració que ja estem fent i proposar-vos de veure-la i de viure-la. La litúrgia és sempre quelcom que es veu i que es viu, veure-la i viure-la en la riquesa dels seus textos i de la seva simbologia, i d'una manera especial veure-la com un paral·lel amb la celebració dels Sants Misteris de la missa, en què, com ben sabeu, després de la proclamació de la paraula, hi ha l'ofertori del pa i del vi, hi ha un prefaci, una pregària eucarística en la qual s'invoca l'Esperit Sant damunt del pa i del vi, i finalment la comunió amb el cos i la sang del Crist que ens fa homes nous en el Senyor ressuscitat. A l'ordenació podem dir que s'esdevé quelcom de semblant. En primer lloc, després de la proclamació de la paraula de Déu, ho hem vist, ho hem sentit, hi ha hagut una crida, un moviment, quasi, permeteu-me la imatge, com si fos una processó de les ofrenes en la qual heu estat cridats i presentats pel Pare Abat, una crida, una elecció, en què la voluntat del Senyor damunt vostre es manifesta en la petició del Pare Abat i l'acolliment per part de l'Església en la persona del bisbe.
De la mateixa manera que els dons del pa i del vi són presentats a l'altar i el bisbe o el prevere que celebra els acull, també vosaltres heu estat presentats i acollits. I ho heu estat amb una pregunta-resposta fetes pel bisbe i pel pare abat, n'és en són, en plural, dignes? La resposta, n'és en són dignes, axios. Això vol dir la paraula grega digne. A l'ordenació, a la tradició bizantina, al final, un cop ordenat el prevere, el bisbe el presenta, el mostra a l'assemblea, a l'església, i diu axios, digne. I l'assemblea respon tres vegades axios, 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 digne, digne, digne. És una ofrena i un rebre per part de la comunitat d'aquell que ha estat ordenat. Un digne, dignes, que es farà palès en les promeses que fareu davant meu i de l'Església per indicar que us fa dignes únicament aquell davant del qual us comprometeu a viure allò a què ja us vàreu comprometre a la vostra professió solemne com a monjos i que ara se us demana que ho especifiqueu en aquest nou sagrament que avui rebeu. És a dir, la vostra vida en Crist com a anunciadors de l'Evangeli, com a ministres de l'altar sant del Crist en el seu cos i la seva sang, com a homes de pregària, d'una pregària contínua, d'una pregària de lloança, d'una pregària d'intercessió, com a homes obedients, com ho és, ho fou el Crist, finalment, com a homes i com a cristians, donats únicament a un sol i únic amor sempre crucificat, el del Senyor Jesucrist. Després invocarem el Senyor amb la Mare de Déu i amb els sants per tal que també els nostres germans, ho veureu, es configurin, siguin dignes, d'esdevenir imatge de l'únic sant, de l'únic que per a nosaltres s'ha baixat i s'ha fet home. Per això, en la mateixa prostració, la veureu vosaltres, veieu-hi vosaltres en aquesta prostració, una imatge d'aquell que s'ha baixat i es feu obedient fins a la mort. Tot seguit hi haurà la imposició de les mans i la pregària d'ordenació, per als diaques primer, per als preveres després. En primer lloc, el gest de la imposició de les mans. Per als diaques, veureu, la imposició de mans només del bisbe. Per als preveres, la imposició de mans del bisbe i dels altres preveres concelebrants. El gest de la imposició de les mans, un gest antiquíssim a la tradició de l'Església, indica la invocació de l'Esperit Sant damunt vostre, damunt dels qui sou ordenats, amb aquella imatge de què us parlava al començament, amb la imatge del cobrir, del covar, l'ombra de les ales del Senyor que cobreix, com cantem en el Salm. De vegades, en alguna traducció, dèiem que m'emparo a l'ombra de les vostres ales. El Salm diu que m'empari l'ombra. És l'ombra del Senyor que ens ve a trobar, l'ombra del Senyor que ens empara, que ens cobreix. És com si el Senyor mateix ens digués, us digués, us diu, tu ara estàs sota la meva protecció. Tu ets meu. En la imposició de mans del bisbe és el Senyor mateix que us imposa les mans, que us cobreix amb la seva ombra, per tal que al seu moment les vostres mateixes mans esdevinguin sagrament de la seva presència enmig dels germans. Malgrat la vostra feblesa, malgrat la vostra imperfecció, malgrat el vostre pecat, ell se serveix i se servirà de les vostres mans per fer entre els germans viva i eficaç la seva presència. No ho oblideu mai, això. Recordeu totes les vegades que el Crist a l'Evangeli agafa amb la mà, estén la mà vers algú, agafa el pa i el dona. L'Eucaristia és un do. El Senyor ens dona el seu cos i la seva sang. Per això l'Eucaristia, quan la rebem, no l'agafem, la rebem a la mà, a la boca, segons la tradició de cada església, però l'Eucaristia no és quelcom de què ens servim, és quelcom que rebem. I la rebem de les mans del sacerdot, que celebra l'Eucaristia.
Recordeu les vegades que Crist amb la mà agafa Pere quan s'enfonsa feble i esporuguit, agafa el mort i l'alça. És això el que significa la imposició de mans del bisbe i que vosaltres, d'alguna manera, haureu de continuar en la vostra vida com a monjos diaques i com a monjos preveres. Prendre el pa i el vi santificats i donar-los. Agafar la mà del qui cau i aixecar-lo. Les vostres mans presents en el sagrament de l'altar i en el sagrament del perdó. Les vostres mans obriran en el sagrament del perdó la porta de la casa del Pare, com afirmat magistralment Benet XVI. Les vostres mans obriran en el sagrament del perdó la porta de la casa del Pare. Feta la imposició de les mans, seguirà la pregària d'ordenació. També l'Eucaristia, recordeu, invoquem amb el gest de la imposició de les mans damunt del pa i del calze l'Esperit Sant per tal que en faci el cos i la sang del Crist. Les pregàries d'ordenació dels diaques i dels preveres que canta el bisbe, aquestes pregàries, seran el moment en què, recordant l'obra provident del Senyor, n'acolliu la gràcia santificadora. El bisbe, invocat l'ajut del Senyor per al ministeri que exerceix, sentireu que al començament el bisbe diu: «Assistiu-nos, Déu Totpoderós, Senyor Pare Sant, Déu Omnipotent i Etern». És ell que du a terme el que el bisbe prega. Jo sóc només un instrument seu. El bisbe recorda, fa memòria de tot allò que el Senyor ha dut a terme per a la nostra salvació: la redemció del Crist, el do de l'Esperit Sant, el creixement i la providència envers la seva església. Tot seguit, en l'una i en l'altra de les pregàries, per als diaques primer i per als preveres després, el bisbe invoca l'Esperit Sant per tal que, davallant damunt d'ells, esdevinguin diaques servidors de l'Església, preveres també al servei de l'Església, al servei de l'altar, en la celebració dels sagraments. I encara, consagrats ja en el ministeri, el bisbe, en la mateixa pregària, demana que el do de l'Esperit Sant rebut pels ordenats sigui també un do per a la comunitat. També en la pregària eucarística invoquem l'Esperit Sant damunt del pa i del vi i damunt de l'assemblea, dels qui combregaran amb el cos i la sang del Crist. Ordenats ja diaques i preveres, sereu revestits amb els ornaments propis dels uns i dels altres. Revestits de què? Revestits de qui? Revestits del Crist. Batejats en Crist, us heu revestit de Crist, ens diu Sant Pau a la Carta als Gàlates. Aquesta és la simbologia del revestir-se per a la celebració dels sagraments. Com a sacerdots, com a diaques, com a bisbe, entrem en comunió plena, en comunió existencial amb el Crist. És Crist que viu en mi. Aquests dies, després de l'ordenació, us suggereixo que rellegiu la Carta als Gàlates. El Crist, que en l'encarnació s'ha revestit d'allò que és nostre, del dolor, de la fam, del sofriment, de l'esperança, de la joia, ara vosaltres, diaques i preveres, us revestiu d'ell. Perquè és ell, el Senyor, el Crist gloriós, és ell que els fidels han de veure en vosaltres, i només a ell. Vosaltres, quan celebrareu els sants misteris, no parlareu, no sereu vosaltres mateixos, sinó que un altre parlarà en vosaltres. És allò que l'Església d'Occident d'alguna manera ha volgut dir amb la fórmula «in persona Christi». Al moment de l'ordenació, ara, i cada vegada que us acostareu a l'altar del Crist en aquesta basílica, en qualsevol petita ermita perduda a les muntanyes, en qualsevol gran catedral o petita capella d'hospital, de presó, d'una gran o petita parròquia, porteu el Crist en vosaltres, el feu present i també, a través de la simbologia del revestir-vos, del desaparèixer per fer-lo present a ell, per manifestar-lo a ell. Estimeu-la, respecteu-la, aquesta simbologia molt profunda per allò que significa. Finalment, els diaques rebreu l'Evangeliari, la paraula de l'Evangeli del Crist que haureu de proclamar i denunciar.
Els preveres sereu ungits amb el Sant Crisma, l'oli sant consagrat pel bisbe, que ungeix els batejats, que ungeix els que han de rebre el sagrament de la confirmació, que ungeix l'altar quan se'l consagra i que ungeix ara les vostres mans per tal que siguin, per tal que sigueu, presència del Crist enmig del seu poble. Ungits, fets alter Christus per als germans, per al poble, rebreu els preveres, finalment, el pa i el calze per tal que el pugueu donar santificats als germans. Com us deia al començament, rebut el do de l'Esperit Sant, ungits amb la seva força, esdeveniu homes nous que viviu per aquell que ha mort i ha ressuscitat per vosaltres. Germans, la tradició bizantina en la qual el Senyor m'ha cridat a servir com a bisbe vol que tot prevere recordi en cada celebració de l'Eucaristia el bisbe que l'ha ordenat i que continuï recordant-lo fins després de la mort del bisbe. En aquest moment m'atreveixo a demanar-vos que en la celebració dels Sants Misteris us sentiu de tant en tant una mica bizantins i us recordeu en la pregària d'aquest bisbe, germà vostre de comunitat, que avui, per la generositat fraterna del Pare Abat Josep Maria, ha estat cridat a ordenar-vos diaques i preveres i, sobretot, que us recordeu en la pregària de l'Església Catòlica de tradició bizantina, que és a Grècia. Demaneu al Senyor que, tal com diu la pregària de Sant Basili que heu proposat en la vostra imatge, sigueu sempre servidors de la nova aliança, ministres dels Sants Misteris. Que la intercessió de la Mare de Déu, que des del seu tron a Montserrat és la que ens mostra i ens dona aquell que és el camí, la veritat i la vida, us sigui sempre ajut i protecció en el vostre itinerari com a monjos preveres i monjos diaques. El Crist Senyor, que regna amb el Pare i l'Esperit Sant, la glòria pels segles. Amén.